Benvinguts al tercer vídeo d'Aprendre Estadística amb Excel. En aquest vídeo ensenyarem com fer els gràfics per una variable quantitativa discreta. Això és un diagrama de barres amb un polígon de freqüències. Per fer-ho, començarem amb la taula de freqüències global. És a dir, farem una gràfica amb aquesta taula, una per homes i dones i una altra per grups d'edat. Llavors, comencem amb la taula de freqüències global. El que farem és seleccionar la freqüència absoluta, anirem a insertar, i aquí apareixen tots els gràfics. Si volem un gràfic recomanat per veure quins tipus de gràfic ens proposen, li donem aquí i ens apareixen tots aquests d'aquí. Llavors agafarem el diagrama de barres, que és el primer que hi ha. Si us fixeu, traiem una miqueta baix, tenim la freqüència absoluta aquí. També pot ser l'acumulada, però generalment s'utilitza l'absoluta, que és més freqüent. Però aquí a baix no apareixen les dades de la variable, sinó apareix 1, 2, 3, 4, 5, 6. O sigui, sempre comença per 1 per defecte. Si volem canviar-lo, el que hem de fer és agafar, anem aquí, li donem al botó secundari seleccionar datos, o si no, anem a diseño, seleccionar datos. Li donem, anem a modificar la sèrie, posem aquí diagrama de barres. Anem a acceptar per canviar el nom. I ara aquí, etiquetes de l'eje horizontal, és on anem a canviar les dades. Li donem aquí i ja seleccionem les dades de la variable. Tornem a donar aquí, acceptar. I acceptar finalment. Ja veieu que apareixen les dades de variable. Si anem a aquest més que hi ha al costat, podrem canviar els elements del gràfic. És a dir, aquí apareixen els eixos, puc treure'ls, títols dels eixos, recomanable posar-los, i després títols del gràfic, etiquetes de datos, si creieu necessari, taula de datos, si creieu que és necessari, barres d'error, tampoc fa falta, línies de la quadrícula, leyenda, que en aquest cas, per indicar que és diagrama de barres, ja ho veiem. Llavors, ara ens falta, volem posar el polígon de freqüències. Com ho fem? Doncs farem de la següent manera. Agafarem seleccionarem el gràfic i farem Ctrl+C, Ctrl+V. I ens apareixerà el mateix gràfic al costat amb diagrama de barres. El que farem serà canviar aquest gràfic. Com? Seleccionem les barres de color vermell, li donem a canviar tipus de gràfico, o donem aquí, diseño, canviar tipus de gràfico. Li donem, ja diem, qui volem que sigui el polígon de freqüències. El polígon de freqüències és un diagrama lineal. Li donem aquí i ja veieu que ens apareix, d'acord, com a polígon de freqüències. En veritat, el polígon de freqüències acabaria en l'eix X, damunt. O sigui, faria falta una ratlla fins aquí i una altra ratlla fins aquí. Per això fer-lo amb l'Excel és molt complicat. En tot cas, es trasllada al Word i es fa amb el Word, si volem. Llavors, ara anem a posar el títol del gràfic. D'acord? Canviaríem aquí el títol del gràfic. Diagrama de barres i polígon de freqüències. Bueno, fins aquí. Aquí posarem la freqüència absoluta, FI, posarem. I aquí posarem la variable, que en aquest cas són les trucades, recordeu. Les trucades, ho tenim aquí. Si volem posar aquesta paraula en horitzontal, perquè veieu que està en vertical, o volem que estigui de dalt cap a baix, el que haurem de fer és, o anem a format, o el millor és donar en el botó secundari formato del títol de l'eje. Llavors anem aquí i anem en alineació, fixeu-vos, direcció del texto, podem escollir posar-lo en horitzontal, veieu? O podem posar-lo apilado, de dalt cap a baix. Però clar, no té molt sentit aquí apilado. Per tant, el posarem en horitzontal. I bé, ja ho tenim.
vale? La traslladem, d'acord, aquest gràfic cap a baix i ja tenim el diagrama de barres i polígon de freqüències. Si anem a llegenda, ens apareix el diagrama de barres, això no seria el diagrama de barres pròpiament dit, seria el polígon de freqüències, però ja dic, no fa falta aquí posar la llegenda, vale? Perquè ja sabem què és cada cosa, ho hem posat aquí a dalt, per tant, seria repetir. Llavors, ara anem al següent gràfic, el d'homes i dones. Llavors, què farem? Doncs el mateix, vale? Seleccionarem, d'acord, aquí, taula de freqüències home, insertar gràfic recomanat, pam, acceptar, vale? I ara el que farem serà canviar les dades de l'eix X, aquí posarem homes, modificar, homes, acceptar, i ara editarem els ròtulos de l'eix Y horitzontal, que són aquests d'aquí, com hem fet abans a la taula de freqüències amb el diagrama global. Acceptar i acceptar, ja ho tenim. Homes. Però clar, ara volem, d'acord, que ens apareixin les dones. Com ho farem? Doncs farem igual que abans, seleccionem el gràfic, Ctrl+C, Ctrl+V, i ens apareix l'altra barra. Per aquesta barra volem que sigui una barra, però no d'homes, sinó de dones. Doncs donem aquí, seleccionem aquí, donem seleccionar datos, vale? Hem de tenir seleccionada, d'acord, la segona barra, i en aquest cas, d'acord, li donem a, seria aquesta d'aquí, bueno, no sé, dones, ara modificar, dones, acceptar, i ara això ja està fet, i clar, també hem de modificar les dades. Fixeu-vos que hem agafat aquestes, si volem agafar les d'aquí a baix. Ara sí. Vale? Dones i aquesta barra. Acceptar. I acceptar. I ara sí, ara aquí sí que posem la llegenda, els títols dels eixos i la llegenda. Fixeu-vos, homes en color vermell, dones en color blau. Això pues, dona igual. Llavors, ara sí que en títol del gràfic posem diagrama de barres per edat. Diagrama de barres per... no, sexes, vull dir. Per sexe. Aquí posarem la freqüència absoluta, igual que abans. D'acord? Esborrem. Posem FI i aquí posem trucades, igual que abans. Trucades. Bé, ja ho tenim, ho traslladem aquí a baix. Ja veurem el que farem per fer a l'altre, el de grups d'edat. Abans no ho he fet, perquè volia que veiéssiu un altre cop com es feia, d'acord, el diagrama. Això del nom, doncs ho he dit, formato del títol de l'eje, li donem aquí i ho posem en horitzontal. Com ho fem per fer el diagrama de barres per edats? Creem un tercer gràfic, però el que podem fer és copiar un gràfic. Vale? Com és el mateix, vale? Copiem Ctrl+C, però ara sortim fora, cliquem damunt d'una cel·la al costat i ara Ctrl+V i ens copiarà el gràfic al costat, el mateix gràfic, però el que canviarà serà per edats. Vale? Fixeu-vos que ja, traiem això, hi ha 4 edats, 4 grups d'edat, però només hi ha 2 diagrames de barres, cap problema. Seleccionem el gràfic, Ctrl+C i sense sortir del gràfic Ctrl+V i ara ens apareixen 4 barres. Clar, aquestes 4 barres posa homes, dones. Clar, no volem això, volem en les 4 grups d'edat. Primer posarem aquí per grups d'edat, que tenim fet això, i ara el que anem fent és canviant un per un, d'acord? En seleccionar datos, cadascuna de les variables. Llavors, aquesta, modificar, vale? Li donem de 18 a 35, vale? De 18 a 35, vale? I ara tenim. I ara, seleccionem
les dades de la freqüència absoluta, que hem d'anar aquí. Ara sí. Vale. Ara sí que ja ho tenim. Vale. Fem el següent. Vale. Faré un altre més perquè veieu. Aquest seria de 35 a 55. I ara seleccionem, d'acord, les dades de la freqüència absoluta d'aquest grup d'edat. Tornem aquí i ja tenim el següent. Faríem el mateix amb els altres dos, d'acord? Com podeu veure, ja tenim les quatre sèries canviades, d'acord? Ara li donem a acceptar i veieu com queda el gràfic, d'acord? Si voleu fer-lo més gran, només heu d'estirar d'aquí i el feu més gran, però el porteu a un altre lloc perquè es pugui veure millor el gràfic. D'acord? Aquí sí que és important, tant com en homes i dones, posar la llegenda perquè es pugui veure cada color a quina barra pertany. Com podeu veure, aquí ja podeu extreure resultats interessants sobre, en aquest cas, la variable trucades. Igual que de la taula de freqüències de cadascuna. D'acord? Bé, doncs fins aquí el tercer vídeo. Ens veiem ara. Els següents vídeos tractaran el mateix sobre la variable quantitativa contínua i sobre la variable qualitativa. D'acord? Serien 2 vídeos més i amb això acabaríem tot el conjunt d'estadística amb Excel. Fins ara!